Bona tarda. Primer que tot, felicitar a Lucía i a Zoher per la feina. La veritat és que gràcies per invitar-me i poder participar, ser part d'aquest projecte. Estic molt il·lusionada de veure que esteu fent coses així. Jo no sabia gaire fins que m'ho heu explicat i la veritat és que tant de bo us hagués conegut abans i hagués pogut seguir el projecte des del principi. Això que deia Zoher, que ha comentat, que m'ha fet gràcia, de dir a mi madre me dice que no me meta mucho en política. Jo això també ho he sentit a casa i crec que és un problema que tenim moltes vegades els fills d'origen divers, com som la majoria dels que estem aquí, de que sentim, o potser els nostres pares senten que la política no és una cosa per nosaltres, que som ciutadans però que hem de passar una mica desapercebuts. Això és una de les barreres que hauríem de començar a trencar i crec que trobades com aquesta són un punt de partida molt important. Dit això, us explico una mica el que fem a la Fundació Imbatuta. És una fundació que porta treballant més de 20 anys i part de la nostra feina ha estat dirigida a la implicació activa de la ciutadania. Això passa. Nosaltres no parlem tant de participació política, sinó de dret a vot, que també és una part molt important, i la nostra part de participació activa és com a entitat. Però sincerament considero que és hora que comencem a cobrir tots els cercles que hi pot haver a la ciutat de Barcelona. Bé, dit això, estic oberta a qualsevol pregunta que em vulgueu fer. Vinc de la Fundació Imbatuta i allà em podeu trobar per qualsevol cosa. Passo a presentar la doctora Laura Díez Bueso, catedràtica en Derecho Constitucional, acreditada per ANECA, professora titular a la Universitat de Barcelona, directora del màster universitari en Estudis Jurídics Avançats a la Universitat de Barcelona i del postgrau en Dret Públic. És experta en temes d'estrangeria i ha fet diverses publicacions. Entre elles està Integración de los Inmigrantes al 2006, ha participat en proyectos Derechos de los Inmigrantes en España, funciones de las distintas instancias políticas, integración de la inmigración, inmigración y transformación social. Jo crec que sap una mica de què va el tema. Em sona. Sí, no? També, a part d'això, és fundadora del grup d'estudis sobre drets dels immigrants de la Universitat de Barcelona també i del Fòrum sobre l'Asilo i Migració, del Centro de Estudios Políticos y Constitucionales i del Foro sobre Democracia y Representación. Doncs serà un plaer. Molt bé, perfecte. En primer lloc... Et passo el micro. No, és que li he agafat carinyo. Exacte. Aquí, vale. Sí, va bé? Perfecte. Molt bé, doncs escolta, en primer lloc, la veritat és que estic molt contenta de compartir aquesta jornada amb vosaltres. Fa un parell de setmanes la Lucía es va posar en contacte amb mi per demanar-me a veure si podia compartir aquesta tarda per parlar de la participació política de les persones d'origen divers. M'agrada aquesta expressió, la veritat és que no l'havia sentit abans massa i sí que realment, com s'acaba de comentar, denota una sensibilitat diferent a quan es parla d'immigració o d'estrangeria. En tot cas, quan parlem d'estrangers o d'immigrants no vol dir tampoc, almenys per la meva part ni per cap persona que estigui en aquesta sala, persones que siguin diferents a les altres, sinó que per diversos motius tenen uns drets diferents als que tenim els nacionals espanyols en aquest moment. I això, ja ho avanço des del principi, representa un problema. Representa un problema, en primer lloc, perquè implica tractar diferent a persones que estan en situació d'igualtat, i des del meu punt de vista això no pot ser, i representa un problema també des del punt de vista de la integració. És a dir, com d'aquí un moment comentaré, no es pot demanar integració a persones a les quals no se'ls faciliten les coses, començant per donar els mateixos drets. Per tant, estic encantada de poder estar aquí amb vosaltres i de parlar precisament d'aquest tema. Jo, com acabes de comentar, fa molts anys que em dedico a la immigració, quan ningú en parlava. Recordo que al 1990 i pico, quan vaig començar, i els meus companys de la universitat em deien «I tu a què te dediques?» Digo, no, yo, la reforma de la ley de extranjería, que en aquell moment era del 85, me decía «¿Extranjeros? ¿Y esto por qué?» En aquell moment ja començàvem a parlar d'aquest tema i hem parlat he estudiat moltes qüestions relacionades amb la immigració, però molt especialment el dret de participació política. I aquesta qüestió de la participació política, vista en aquesta perspectiva llarga que us comento, doncs es pot comprovar el següent. Hi ha moments en què es parla molt de la participació política dels immigrants o de les persones d'origen divers i hi ha moments en què no es parla. Jo crec que estem en un mal moment avui en dia, en aquest moment concret, perquè el tema de la participació política sembla que hagi passat a un segon nivell, que hi hagin coses més importants que el dret de vot dels immigrants o que la participació política de les persones d'origen divers i que hi hagin altres coses més importants. I jo crec que no, que
és una mala política, la que fan molts polítics en aquest moment, de pensar que el dret de vot és una qüestió que no cal tractar-la en moments com l'actual. Per tant, jo crec que és especialment oportú que s'hagi tractat aquesta qüestió, com ho hem fet amb Ivan Batuta des de fa ja molt de temps en altres fòrums. Com estem en família, és a dir, com estem en un foro relativament petit, i això és molt bo, si us sembla, jo començaria a parlar de qüestions relacionades amb la participació política de les persones d'origen divers, què ha passat a nivell estranger, què passa a Espanya i com es pot millorar la situació espanyola i també a nivell estranger i de dret comparat, però si en qualsevol moment hi ha alguna cosa que no queda clara o que voleu que ampliï, en fi, no teniu més que aixecar el braç, i dic aixecar el braç perquè els al fons no us veig massa, però en tot cas aixequeu el braç i fem que això, en comptes de ser una conferència unilateral, sigui una mena de col·loqui perquè tothom puguem aportar i aprendre, i jo la primera, d'acord? O sigui que intentem fer-ho de la manera més informal possible. Per començar a veure aquesta panoràmica de dret comparat, de què passa a nivell general amb la participació política de les persones d'origen divers, el primer que veiem és que tot el que són drets civils, com pot ser el dret a la llibertat, el dret a la propietat, etc., tots aquests drets civils a nivell internacional s'han anat reconeguent cada cop més. Tots els tractats internacionals reconeixen que les persones estrangeres i nacionals tenen els mateixos drets civils. Si mirem també a nivell internacional, amb els tractats internacionals, veurem que tots els drets sociolaborals de les persones nacionals i les persones estrangeres també més o menys tendeixen a equilibrar-se. Això es fa fonamentalment perquè no es vol, no es desitja que els estrangers siguin una mena de competència deslleial als treballadors nacionals i, per tant, a nivell de tractats internacionals s'equiparen aquests drets sociolaborals als nacionals i als estrangers. Però, curiosament, això no ha passat el mateix amb els drets de participació política. Si mirem els tractats internacionals, veiem que els drets de participació política i molt fonamentalment el dret de vot es vinculen concretament a la nacionalitat. És a dir, només tenen dret de vot els que són nacionals. S'amplien els drets civils, s'amplien els drets sociolaborals, però no s'amplien els drets polítics i concretament el dret de vot. Quins motius donen les persones, les organitzacions, els partits polítics per justificar que no s'ampliï aquest dret de vot a les persones que no són nacionals? Doncs motius són molt diversos. El primer, i potser el més conegut, és que qui vulgui votar que es faci nacional. És un sil·logisme que he sentit 1000 vegades en aquests anys que em dedico a la immigració i que estic segura que vosaltres també heu sentit. Qui vol votar que es faci nacional. Però clar, aquestes persones no tenen en compte, primer, que aconseguir la nacionalitat és un procediment molt lent i molt onerós, i especialment a l'actualitat encara més, perquè s'està posant moltes més traves avui en dia a adquirir la nacionalitat, per exemple, espanyola, que no fa una dècada enllà. I a més hi ha un altre element que es pot oposar a aquestes persones que argueixen aquest motiu, i és que moltes vegades per assolir una nacionalitat has de renunciar a la teva nacionalitat d'origen. I això, doncs moltes persones no volen fer-ho. Hi ha moltes persones d'origen divers que diuen jo vull ser espanyol, o vull ser francès, o vull ser italià, o vull ser el que sigui, però vull mantenir la meva nacionalitat d'origen que em van donar els meus pares o que em va donar el lloc on vaig néixer. Per tant, la nacionalitat no és en cap cas un argument per justificar la restricció del dret de vot de les persones d'origen divers. Segon argument que ens plantegen. Clar, és que el dret de vot va molt vinculat a la sobirania nacional. La sobirania nacional del poble espanyol no es pot barrejar amb persones que no siguin pròpiament espanyols. Home, des del punt de vista jurídic aquí es pot rebatre molt fàcilment que el concepte de sobirania està canviant. Avui en dia no és el mateix la sobirania del segle XVIII, que eren uns quants, a la sobirania actual on les societats estan canviant. Per tant, el concepte de sobirania ha evolucionat i no es pot oposar com a argument per dir no es pot votar si no es té la nacionalitat. Un altre argument, que és també relativament diríem, utilitzat per negar el vot i la participació a les persones d'origen divers, és que els nacionals de cada estat membre, suposadament, sabem quin és el bé comú i a més sabem com assolir-lo.
És a dir, jo, suposadament com a espanyola, sé quin és el bé per a Espanya i, a més, sé quines són les fórmules per arribar a votar un partit polític que assoleixi aquest bé cap al meu país. I, suposadament, les persones d'origen divers desconeixen quin és aquest bé comú i, a més, fins i tot es pot arribar a dir que poden anar en contra dels interessos dels nacionals. Bé, aquest argument, que fins i tot fa una mica de vergonya de verbalitzar-ho, però ho dic perquè alguna vegada me l'han oposat a mi, me l'han dit a mi, és absolutament, diríem, poc consistent des del punt de vista jurídic, per suposat, i des del punt de vista sociològic també. Pensar que pel simple fet d'haver nascut en una ciutat que es diu Barcelona ja implica saber el que és bo per Barcelona i que si has nascut al Marroc però fa 30 anys que vius aquí no saps el que és bo per Barcelona, no es sosté per cap lloc. Per tant, és un altre argument que no es pot considerar. Però tenim un problema, i el problema és que, malgrat tots aquests arguments, els podem rebatre molt fàcilment, és a dir, no cal que m'esplayi jo en rebatre aquests arguments, cauen pel seu propi pes, són arguments tant jurídics com sociològics que han fet que els tractats internacionals no s'atreveixin, com he dit fa un moment, a ampliar el dret de vot de les persones d'origen divers. I diguin, bé, aquesta qüestió no la tractarem al tractat internacional, no ho farem a la Convenció Internacional, sinó que la Convenció Internacional dirà simplement que el vot en general es vincula a la nacionalitat i que aquesta qüestió es regularà a nivell intern. Deriva als països si els immigrants, els estrangers, les persones d'origen divers tindran dret a vot o no. I això ho fan totes, o gairebé totes, després per sort veurem que no totes, però gairebé totes les convencions internacionals. Si mirem la ONU, això ho fa la Declaració de Drets Humans del 48 i el Pacte de Drets Civils i Polítics del 66. Si mirem a nivell del Consell d'Europa, és a dir, la Unió Europea més altres països europeus, doncs veiem que el Conveni Europeu de Drets Humans del Consell d'Europa també diu que vot i nacionalitat van lligats i que els estats regularan aquesta qüestió. I fins i tot, si mirem a la Unió Europea, veurem que hi ha una directiva, una norma europea del 2003, que regula els drets polítics de les persones de llarga residència, és a dir, dels immigrants, els estrangers que estan instal·lats a Europa, que també diu que aquesta qüestió es regularà a nivell intern i no recull el dret al vot. Això és el que passa a nivell internacional. Què ha passat a nivell nacional? Doncs a nivell nacional el que ha passat és que gairebé tots els tribunals constitucionals dels principals països de la Unió Europea, Àustria, Alemanya, Espanya, etc., han insistit en aquesta línia i han dit dret de vot, nacionalitat. Per tant, no es pot aconseguir que els immigrants tinguin el dret de vot. Aquest és el panorama, per dir-ho, aquest és el panorama. El que passa és que a partir d'aquest panorama, els juristes com jo, que des de fa anys intentem que això canviï, doncs vam començar, no només jo, evident, molta altra gent i també associacions com la vostra, moltes altres associacions que segur que estan presents a la sala, doncs hem començat a portar arguments per defensar que les persones d'origen divers han de tenir dret a vot. Tenir dret a vot, és a dir, tenir participació política. Participació política per què? Doncs perquè, en primer lloc, és l'única manera que es puguin impulsar els drets civils i socials dels propis immigrants. Si les persones d'origen divers no voten, els partits polítics no estaran pendents de les necessitats dels drets civils i socials d'aquest grup de persones, en el cas que siguin uns drets diferents a la resta de persones, que en determinats casos concrets ho són. Per què també hem defensat des de fa molts anys, des del meu grup d'immigració i d'altres bandes, el dret de vot dels immigrants? Doncs perquè és l'única manera que converteix a una persona en ple membre d'una societat. És a dir, que si a tu se't redueixen uns drets o no se't reconeixen uns drets, no ets membre d'aquesta societat. L'única manera és que en condicions d'igualtat se't donguin aquests drets. Això sempre intento insistir, sobretot a persones reticents a l'ampliació del dret a vot, que és bo no només per les persones d'origen divers, és bo per tots. És a dir, a les societats
que se'ls anomena d'acollida, amb aquest nom que potser no és el més correcte però que normalment se'ls diu així, a les societats d'acollida, també els interessa que les persones d'origen divers tinguin el dret al vot i estiguin integrats en aquesta societat, perquè d'aquesta manera la societat està molt més cohesionada. I per tant és un altre argument que també defensa aquesta ampliació del dret al vot. Un altre argument, l'exigència del propi principi democràtic. A veure, el dret de vot al principi era dels burgesos, homes que tenien propietats. Aquest dret de vot es va ampliar posteriorment i es va fer sufragi universal masculí. Després es va fer sufragi universal masculí i femení. I ara amb la Unió Europea, fins i tot si ets resident en un tercer estat, també pots votar si és ciutadà europeu, com veurem després. Per tant, anem a evolucionar, és a dir, el dret a vot ha evolucionat i ara estem en una fase en què s'ha d'ampliar un altre cop acollint a les persones d'origen divers. I dos arguments més, aquests potser més jurídics però molt fàcil d'entendre. Si tu estàs subjecte a un ordenament jurídic, si a tu se t'apliquen determinades lleis, has de poder incidir en l'elaboració d'aquestes lleis. Clar, és a dir, si tu estàs en un lloc, estàs integrat en aquest lloc, integrat en el sentit que estàs establert en aquest lloc i se t'aplica el dret civil, el dret penal, el dret administratiu i són lleis que tu no has fet, que no tens cap manera d'incidir en elles, és contrari totalment al principi democràtic. I l'últim argument jurídico-econòmic, si una persona està contribuint al sosteniment d'una societat, contribuint econòmicament al manteniment d'una societat, també això li dona un cert dret a participar en totes les decisions que pren aquesta societat. Per tant, tenim molts arguments per poder defensar el dret de vot de les persones d'origen divers i algunes passes hem fet. Si mirem a nivell així internacional un altre cop, veurem que hi ha hagut una ampliació del dret de vot de les persones d'origen divers. S'ha fet en dos grups separats. En primer lloc, hi ha hagut una apertura d'aquest dret de vot lligada a lligams històrics, per dir-ho d'alguna manera, amb altres països. És a dir, hi ha grups de països, per exemple la Commonwealth, els països del Consell Nòrdic, que són Suècia, Finlàndia, Islàndia i Dinamarca, Portugal i països de parla portuguesa. Hi ha grups de països que han dit, bé, ampliem del dret al vot a les persones que estan dintre d'aquesta òrbita nostra de països que tenim un lligam. Per exemple, si tu ets de la Commonwealth, doncs pots votar a Regne Unit, pots votar a Estats Units, pots votar a Austràlia, és a dir, hi ha una ampliació del dret de vot per aquesta via. O si ets de, com dic, el Consell Nòrdic i vius a Suècia, doncs pots votar també a Dinamarca si vius allà o a Finlàndia si vius allà. És a dir, hi ha hagut una ampliació des del punt de vista del lligam històric. El que passa és que, clar, això no deixa de ser un altre cop la vinculació que dèiem fa un moment amb la nacionalitat. Com tu ets proper a mi perquè Suècia i Dinamarca i Finlàndia estan molt propers, i doncs fem una ampliació però per a aquests lligams històrics nacionals. A banda d'aquesta ampliació d'aquest primer grup, hem aconseguit una cosa més, que és un segon grup de països que ha ampliat el dret de vot però no hi ha lligat aquestes qüestions històriques o nacionals, sinó perquè han considerat que era una forma d'integrar a les persones d'origen divers en les seves societats. Per exemple, a Suècia l'any 76 des de l'any 76 a través de llei es permet votar a totes les persones que viuen a Suècia a nivell local, a nivell regional i a nivell de referèndum. Sigui suec, sigui danès o sigui xino, és igual, no per raons de lligams històrics. A Holanda, el 85, també es va ampliar el dret a nivell local, si portes 5 anys vivint a Holanda, i expressament la llei que va ampliar el dret local a Holanda ho va fer precisament per aconseguir la integració de les persones d'origen divers a la societat holandesa. Va utilitzar aquesta via de la integració com a argument per aprovar la llei. I finalment, un altre exemple
diríem que normalment sempre explico perquè va ser molt complexa d'aconseguir i al final van reeixir, va ser a Bèlgica. A Bèlgica es va necessitar una reforma constitucional per ampliar el dret de vot dels immigrants a les municipals des del 2004. Han de viure 5 anys allà, han de fer una declaració expressa, però en tot cas es va aconseguir a Bèlgica quan en principi és un país que era molt reticent a l'ampliació del vot. Per tant, veiem que poquito a poquito, com normalment s'aconsegueixen aquestes coses, hi ha aquesta ampliació del dret de vot. L'últim exemple que us volia posar d'ampliació de dret de vot, que és, per dir-ho d'alguna manera, l'esperança de que s'obri una via d'ampliació d'aquest dret, és un conveni que es va aprovar el 1992 precisament en l'àmbit del Consell d'Europa. Jo us he dit fa un moment, el Consell d'Europa, el Conveni Europeu de Drets Humans, no recull aquest dret de vot. Però el Consell d'Europa, el 1992, va aprovar un altre conveni específic per la participació de les persones en la vida pública local. Aquest conveni el que fa és dir totes les persones que signin, tots els estats que signin aquest conveni hauran de permetre que els immigrants residents durant 5 anys en un municipi puguin votar en les eleccions locals. Això sembla un pas petit, però malauradament és el màxim pas que es pot donar a l'actualitat. És només participació a nivell local, però és una participació molt important al nivell local, com us explicaré just en acabar la meva intervenció. Problema. Aquest conveni només l'han signat els països que ja reconeixien el dret de vot dels immigrants en l'àmbit local. És a dir, no hem avançat, malauradament, perquè els països que no permeten aquesta participació no han signat el conveni. Per tant, tenim un conveni que és diríem, una línia d'esperança, en el sentit que en un futur els estats poden signar-lo, però en l'actualitat la major part de països que haurien de signar-lo i aconseguir aquest dret de vot per a les persones d'origen divers doncs no l'han signat. Molt bé. Fins ara clar? Sí? Ninguna pregunta? Todo claro, clarísimo? Sí? Molt bé. Doncs la segona part de la meva intervenció la volia apropar a casa nostra, és a dir, a veure què passa a Espanya i a veure què passa a Catalunya, per veure en quina situació estem i quines vies de solució podem aportar. Si mirem a Catalunya i a Espanya, el primer que hem de fer és llegir la Constitució. Què diu la Constitució? Doncs la Constitució, al seu article 13, diu que només els espanyols tenim dret al vot. I aquesta és la norma general. Ara bé, la Constitució fa una excepció. I diu que en el cas del sufragi actiu, és a dir, de posar la papereta dintre del vot, en les eleccions locals només, i si hi ha reciprocitat, els immigrants podran votar. És a dir, que l'article 13 de la Constitució ens imposa 3 condicions. Que el sufragi és només posar la papereta dintre de la urna, que és només en les eleccions locals i que només és en cas de reciprocitat. Anem a veure com podem superar d'alguna manera aquestes 3 restriccions que ens imposa la Constitució, que, dit entre parèntesis, sabeu que es va aprovar en un moment on la major part dels espanyols que volien votar estaven a l'estranger, és a dir, no teníem immigrants a Espanya, sinó que era més aviat al revés, i una Constitució feta després d'un règim dictatorial on la sobirania estava molt vinculada al nacionalisme, a la nacionalitat. Tanco el parèntesis. 3 requisits, dèiem: sufragi actiu, eleccions locals i reciprocitat. Sufragi actiu, Europa ens ho va posar fàcil per superar aquest problema.
Com he dit, la Constitució deia només es pot posar la papereta dintre la urna, només dret actiu, però els immigrants mai podran ser elegits a les eleccions locals, no tenen dret passiu. Això ho vam superar perquè el 1992 el Tractat de Maastricht es va modificar es va aprovar i va dir que tots els europeus havien de poder votar i ser votats a les eleccions locals. Això ho deia el Tractat de Maastricht. Tenemos un problema. La Constitució diu només votar. Què van fer? Modificar la Constitució en un pim-pam, o sigui, va ser visto i no visto, o sigui, en menys de 48 hores teníem reforma constitucional, les dues que s'han fet, fins i tot els constitucionalistes, és allò que no hem pogut ni parpadejar per veure com la modificaven, doncs ho van fer així. I van modificar la Constitució i van dir actiu i passivo, aquí paz i després glòria. Bueno, els que estem a favor de l'ampliació del dret de vot, molt contents, els que no ho estan, doncs no van quedar tant. Però en tot cas, aquest ja l'hem superat. Tema de les eleccions locals, que és el segon requisit. Aquest requisit és molt complicat de superar si no es modifica la pròpia Constitució, que també es podria fer amb un pim-pam, però probablement no es farà. És molt interessant que els immigrants, les persones d'origen divers, tinguin participació en les eleccions locals. Per què? Doncs perquè, com sabeu, en l'àmbit municipal hi ha competències relacionades amb drets socials, en serveis socials, en qüestions relacionades amb la primera recepció de les persones que venen a les nostres ciutats, com segur que vosaltres sabeu des de l'Ajuntament, i per tant ja és molt interessant que hi hagi un vot en l'àmbit local. Però, clar, en l'àmbit autonòmic, les comunitats autònomes determinen tots els drets socials dels immigrants: educació, sanitat, serveis socials. Des de l'Estat, és a dir, a les eleccions generals, no es pot intervenir si ets estranger, però bé que l'Estat fa la llei d'estrangeria i fa el reglament d'estrangeria i determina els cupos anuals de persones que poden entrar i determina els reagrupaments familiars. És a dir, que està molt bé que les persones d'origen divers puguin intervenir en l'àmbit local, però ens queda tot l'àmbit autonòmic i tot l'àmbit estatal. I això, malauradament, no es pot fer si no és a través d'una reforma de la Constitució. I a més d'una reforma de la Constitució que no es podrà fer amb un pim-pam. Per què? Doncs perquè per reformar les eleccions autonòmiques, les eleccions municipals, com es va fer pel Tractat de Maastricht, es podia fer per un procediment molt ràpid. És un procediment que és la via del 167 i és un procediment molt ràpid. Però si es vol modificar l'àmbit de les votacions autonòmiques i les votacions estatals, s'ha de fer per un procediment que és molt més complicat. És el procediment del 168, que implica fins i tot dissoldre les cambres i fer un referèndum sobre la Constitució. Per tant, aquesta via, malauradament, serà molt més complexa. I finalment, tercer requisit, reciprocitat. Hem vist sufragio activo i passivo, hem vist eleccions municipals, hem vist reciprocitat. Què vol dir això de la reciprocitat? Doncs vol dir que la Constitució diu: molt bé, tenim un estranger. Aquest estranger podrà votar i ser votat. Podrà fer-ho a les eleccions municipals. Ara bé, només podrà fer-ho si en el seu país d'origen els espanyols podem fer-ho. Si no, no. Això és la reciprocitat. Clar, això ens planteja bastants problemes. Problemes que hem intentat resoldre des del dret. I com ho hem fet? Com intentem resoldre aquests problemes? Doncs el primer és proposant una interpretació àmplia de la reciprocitat. Què vol dir això? Vol dir que l'espanyol pugui votar en el país d'origen de l'estranger no vol dir que les eleccions al Marroc o a Argentina o a Brasil siguin exactament igual que les nostres eleccions, sinó que hi hagin uns comicis que es puguin considerar democràtics, mínimament democràtics, que hi hagi vot lliure, que hi hagi vot secret, que hi hagi vot universal, mínimament democràtics. Clar, això ens soluciona el problema en determinats països on hi ha eleccions que més o menys són com les que fem aquí a Espanya. Però amb Xina no, per exemple. Els xinesos estan condemnats a no poder votar mai a les nostres eleccions municipals,
Per què? Doncs perquè per molt que ho interpretem de forma laxa les eleccions a Xina, allà no hi ha eleccions democràtiques. He posat l'exemple de Xina, però podia posar exemple de molts altres països que malauradament no compleixen aquestes condicions. Una altra via que hem intentat a veure fer que aquest principi de la reciprocitat s'interpreti de forma àmplia. Doncs que aquest principi de la reciprocitat pot estar tant en un tractat internacional com una llei espanyola, és a dir, facilitar-ho. No fa falta que hi hagi dos països que es posin d'acord per reconèixer la reciprocitat. No, amb que una llei espanyola ho faci ja n'hi ha suficient. Però encara i així, la reciprocitat ens planteja molts problemes. Ens planteja un primer problema, que aquest és un problema més polític que jurídic, i que s'està donant a l'actualitat, i és que la reciprocitat pot ser utilitzat com al servei de la política internacional, com a estratègia, per exemple, electoral d'un partit polític. Si a un partit polític concret li interessa bones relacions amb aquest partit, afavorirem la reciprocitat. Si a un partit polític li interessa que certs grups votin perquè suposadament el votaran amb ell, facilitem que aquests votin i no altres. Per tant, està al servei d'interessos polítics espuris, per dir-ho d'alguna manera. Un altre problema, clar, Espanya unilateralment no pot augmentar el dret de vot si l'altre país no vol. Pots anar a picar a la porta i dir, escolti, miri, és que jo vull que els meus ciutadans votin al seu país perquè així jo puc també reconèixer el sentit invers, els seus votaran en el meu. Si aquell país li dona el mateix, doncs estàs una mica a l'arbitri d'aquest altre país. I finalment, ja des d'un punt de vista estadístic, encara que féssim més convenis de reciprocitat amb altres països, el nombre d'immigrants, de persones d'origen divers que podrien votar a les municipals continua sent molt baix. Perquè els principals països o no compleixen les condicions o no volen votar o no volen aprovar aquesta reciprocitat. Per tant, la reciprocitat continua sent un greu problema. Per acabar, l'única via, malauradament, és la de la reforma constitucional. Per què? Doncs perquè tot el que podíem fer a través de la llei ja ho hem fet. Fins i tot, jo recordo que quan es va fer la primera reforma de la llei d'estrangeria, penseu, perquè alguns de vosaltres aquí sou molt joves, però ara us ho explicaré en 2 segons. Nosaltres teníem una llei d'estrangeria del 85, és que quan dius 85 suena como, ostras, en los 80 existieron, ¿no? Bueno, pues sí, existieron y algunos ya trabajábamos entonces. Bueno, pues la llei del 85 era una llei molt restrictiva per l'estrangeria, molt. Penseu que es va aprovar per demostrar a la Unió Europea que Espanya podia d'alguna manera aturar tots els estrangers que estaven entrant irregularment per l'Estret de Gibraltar i per tant era una llei molt restrictiva. Aleshores, aquesta llei del 85 es va modificar l'any 2000 a través d'una llei orgànica, la llei orgànica 4/2000, que va ser el pèndol. O sigui, era una llei mega aperturista, progressista, a favor dels immigrants, era increïblement oberta. Fins al punt que, atès que no podíem de cap manera reconèixer el dret de vot dels immigrants més enllà del que deia la Constitució, ens vam inventar, i dic ens vam inventar perquè és que ens ho van acceptar i ho van posar a la llei, ens vam inventar el que li anomenàvem unes eleccions municipals paral·leles, que consistien en què hi havia una urna per als nacionals espanyols i els immigrants que podien votar perquè tenien reciprocitat i una altra al costat pels que no podien. I llavors hi havia una via de votació de tota aquesta gent. Duró 3 mesos, perquè el Partit Popular malauradament va modificar la llei i va eliminar aquestes eleccions paral·leles. Però més enllà d'aquests invents, per dir-ho d'alguna manera, l'única via és la de la reforma constitucional. Abans de dir que ja he acabat del tot, perquè acabeu de tenir un dibuix de tot, a mi m'agrada acabar aquestes intervencions sobre el dret de participació política fent referència a la llei de partits polítics. Per què? Doncs perquè fins ara hem vist que la Constitució espanyola no deixa
votar als immigrants, a les persones d'origen divers, més enllà de si es compleixen aquests requisits. Sufragi actiu i passiu, municipals i reciprocitat. Però la llei i el Tribunal Constitucional han aconseguit fer una altra restricció que a mi em sembla encara més greu, perquè des del meu punt de vista és inconstitucional clarament, i així ho tinc posat per escrit jo i moltes altres persones. La llei de partits polítics diu: els immigrants poden afiliar-se a un partit polític, ara no poden fundar un partit polític. Afiliar-se a tot el que vulguin. Si un nacional fa un partit polític i s'afilien a les persones d'origen divers, cap problema. Ara, si ets immigrant, no pots. Ni reciprocitat, ni municipales, ni nada de nada. Simplement no pots. Clar, com es fonamenta això? Doncs el Tribunal Constitucional ho ha fonamentat dient: home, clar, un partit polític és una associació. Això ho he dit sempre, ha dit el Tribunal, ho he dit sempre, i és una associació. I en una associació doncs, tothom té dret a afiliar-se a una associació, però també a fundar-la. Però clar, un partit polític no, un partit polític és diferent, perquè clar, un partit polític intervé en el procés democràtic, intervé en el procediment d'eleccions, i com intervé en el procés d'eleccions ha de tenir un règim diferent a les associacions. I aquesta diferència consisteix en que en una associació una persona d'origen divers no només pot afiliar-se, sinó que també la pot crear, i en canvi un partit polític només es pot afiliar i no crear-lo, perquè el partit polític intervé en el procés electoral. Des del punt de vista constitucional, insisteixo, no ho dic només jo, això no hi ha qui ho aguanti, i per molts motius. Però per mi hi ha un que és el fonamental, i és que un partit polític no només té la funció de participar en un procés electoral. Un partit polític és molt més que això. Un partit polític és un lloc on hi ha un conjunt de persones que cohesionen tot el que és l'estructura social. Donen veu a totes les corrents que hi ha a la societat i es conformen en aquest partit polític. Per tant, si nosaltres estem tallant aquesta possibilitat a les persones d'origen divers, el que estem fent és tallar moltes de les funcions que tenen els mateixos partits polítics. I per tant, no només la Constitució, sinó malauradament també la llei de partits polítics estan retallant d'una manera molt clara i poc constitucional en molts casos el que és la integració de totes les persones i el bé comú, no només de les persones d'origen divers, sinó també de totes les que no som d'origen divers a Espanya, i sí que ho seríem en un altre país, d'acord? Molt bé, doncs quedo a la vostra disposició per si voleu que parlem d'alguna cosa més de les que he comentat. D'acord?